veritat, per nosaltres ha tingut mitja part, no? Mentre hem aguantat a defensa i hem anat ficant alguna, hem estat al partit, al Barça erràtic allà, i hem lluitat les nostres opcions. La sortida del tercer quart ha sigut definitiva, feia minut i mig. El Barça amb 10 punts a dalt, ha trobat l'opció, nosaltres hem anat perdent fuelle, hem trobat molts problemes amb atac per anotar unes pèrdues, aquests dos aspectes que pensaven que eren molt importants, com reduir pèrdues i tenir una mica d'encert al tir exterior, que els dos factors han sigut capaços de trobar la fórmula, i en defensa hem anat perdent energia, i el Barça ha trobat opcions de fora, de dintre, i la segona part ha sigut molt millor que nosaltres, i nosaltres hem anat de més a menys. La diferència final jo crec que és la que hi ha hagut al partit, i bé, queda la sensació que alguna cosa que ja he fet. Temes d'energia incluïda, jo crec que podria haver fet alguna cosa més. I al final hem patit allà la falta de clarividència també davant un equip que està molt ben estructurat, molt darrere, i amb el qual tu no ets capaç de trobar situacions clares de bons tirs, de cara a millorar el teu percentatge. Acostuma a passar també nominacions i mareos del jugador, i una situació bona, no de forma que el jugador es relaxi, sinó tot el contrari, que és molt passat. També és cert que quan focalitzes molt allà, el Barça sabia que estaria sobre les nostres bases com a font d'energia nostra. Les dues bases és el que ens dona vida a nosaltres, ofensivament. I bé, no hem tingut ni l'encert, el Barça ha estat bé defensant les dues bases, sabien que estarien cara a cara i que tenien molta pressió, i ara ha tingut un mal dia. Vull dir, després aquest mes que portava, hem canviat de mes a maig i ha tingut un mal dia. Ella, que és un home expert, ja ha patit aquí algunes situacions iguals, i ens ha creu per ell, perquè quan m'he enterat d'això no demorava, però és un home que ho porta bé i ha preocupat més altres situacions que no que hagi fet un bon partit, no? Tenim altres problemes. El calendari és el que és, perquè es queden jugant contra aquests equips. No han jugat abans, amb la qual cosa aquest tornaret que dic, el que ha passat abans, ens ha tocat passar-ho ara, eren conscients. Nosaltres estàvem bé, estàvem entrenant bé i tal, però després arriba la realitat i el Barça és 20 punts superior a nosaltres, com a mínim. I a la mitja part, repeteixo, hem anat allà aguantant, però estava a punt de trencar-se tot. Ho hem comentat a la mitja part, que estàvem al límit, però el Barça s'ha mostrat superior. Fer comptes ara sobre el final era molt difícil, perquè pràcticament hem de guanyar els 3 per ficar-nos al playoff. Però no crec que es vingui d'ara, perquè la lliga regular són 34, amb el qual les sumes, el que no has fet ho has fet abans. És cert, ara tenim un peron aquí per jugar de Madrid fins al dia 16, i ens queden 2 setmanes de treball, nosaltres tenim coses que treballar i encara jo crec que trobarem motivacions, una perquè juguem a casa de Madrid i l'altra perquè després 2 dies després juguem l'últim partit de Lliga, és a dir, que no crec que ens preocupem. És una cosa per nosaltres ara quedar-se allà sense pràcticament o sense opcions de playoff. Ho hem estat abans, és a dir, que ara tampoc ens ve de nou, perquè es va fer molt més mal després d'aquelles 4 derrotes, amb aquella franja que es vam quedar al terreny de ningú que no ara. Lluitar per les nostres opcions i no sabia que llavors aquí Can del Barça, bàsicament, tenim que passar molt petit d'aconseguir victòries i això no té que ser una cosa que ens afecti mentalment. Jo crec que és bo a nosaltres de més per l'equip, per la gent, a l'experiència de jugadors, derrotes davant del Can del Barça. Tenim de patir moltes, he patit moltes, però
els jugadors tenen de viure, tenim molts jugadors debutants, entre cometes, amb aquests es pot dir derbi, que estiguin algunes cafeïnes, però amb aquest treball davant d'aquest tipus d'equip tan gran, no? El que significa que si no estàs bé, al final el Barça et treu una mica els colors. Bé, no tenim de fer un gran canvi tampoc, ni fer grans plantejaments diferents dels que hem fet ara. Una, perquè ho estem fent, és a dir, estem jugant amb els joves. Dos, no tindria massa sentit ara fer un plantejament de cara al futur, quan el futur nostre és d'aquí 15 dies. Les cometes són una mica així, tots els jugadors que acaben contracte, el entrenador també acaba contracte, hem de pensar també en el dia a dia. Vull dir, treballar amb els joves que treballen fins a l'últim dia i la gent que treballi bé anirà jugant més, que treballarem amb tots fins a l'últim moment i respectant també el treball que s'ha fet fins ara. Vull dir, no crec que tingués massa sentit, o tingués l'únic sentit que tingués els dos partits que queden és ara anem a jugar més a casa perquè pensant en el futur. El futur nostre és, per respecte a tot l'equip, al col·lectiu, al club i tots, és treballar amb els 12-13 que tenim, que estem treballant cada dia, i els millors jugaran fins al final. Són els joves, són els veteranos, i jo crec que això és el que farem i intentarem mantenir la cohesió i fins a l'últim dia. És a dir, no tenim de jugar com hem jugat avui.